Ring, ring! Biblioteca Cas Metge Rei, bon dia. Vol un biblioconfit? Sí? Un conte per telèfon d'en Gianni Rodari? Ara va. Aquest conte es diu El caramel instructiu. I diu així. Al planeta Vi no hi ha llibres. La ciència es ven i es consum en ampolles. La història és un líquid vermell que sembla granadina. La geografia és un líquid de color verd menta. La gramàtica és incolora i té gust d'aigua mineral. No hi ha escoles. Els nens estudien a casa. Cada matí, segons l'edat, han de prendre-se un got d'història, algunes cullerades d'aritmètica i tot així. I oi que no ho creuríeu? També fan el ronsa. Au, sigues bon minyó, diu la mare. Ja veuràs com n'és de bona la zoologia. Has d'allò més dolça. Pregunta-ho a la Carolina, que és el robot electrònic que fa de minyona. La Carolina, generosament, s'ofereix per provar. La primera, el contingut de l'ampolla. Se'n posa un dit en el got, s'ho veu, fa petar la llengua. Ui, si és bona, exclama. I tot seguit comença a recitar zoologia. La vaca és un quadrúpede rumiant, es nodreix d'herba i ens dona la llet amb xocolata. Ho has vist? Pregunta la mare triomfant. L'estudiantet remuga. Encara sospita que no es tracta pas de zoologia, sinó d'oli de fetge de bacallà. Després es resigna, tanca els ulls i engoleix la seva lliçó tota de cop. Aplaudiments. També hi ha, és clar, escolars diligents i estudiosos. Fins i tot hi ha miners. S'aixequen de nit per pispar la història granadina i gepen fins l'última gota del vas. Esdevenen d'allò més saberuts. Per als nens de parvulari hi ha caramels instructius. Tenen gust de maduixa, de pinya, de cirera i contenen algunes poesies fàcils, els noms dels dies de la setmana i els números fins al 10. Un amic meu, que és cosmonauta, em va dur un caramel d'aquest com a record. L'he donat a la meva filla i vet aquí que ella ha començat tot seguit a recitar una poesia tota ximple en la llengua del planeta Vi, que és més o menys així. Anta, anta, però, penta, pinta, pim, però. I jo no ho he entès res. I conte contat, conte acabat. Esperam l'hagi agradat.